A un poblet poblàs, on tot el món tenia nas, hi havia una dragona preparant una festa especial. Era el seu aniversari. Havia preparat berenar i la casa estava preciosa. Va enviar les invitacions amb prou temps i sols quedava esperar que arribaren els convidats. S'acabava d'instal·lar a aquella cova i volia conèixer a la gent del poble. La dragona esperà i esperà, però ningú no va arribar. Quin disgust tan gran! Tant i tant va plorar que finalment Singlot li va agafar. Com no sabia què fer, baixà al poble a demanar ajuda. Però cada vegada que singlotava li eixia foc per la boca i en compte de solucionar el problema encenia un graner, un castell o un carro. La gent es va enfadar moltíssim i la van fer fora del poble. I allà que se'n va anar plorant, singlotant i traient foc per la boca sense parar. Al bosc, una granota verda, menuda i humida, tractava de descansar, però hi havia un soroll que no parava de molestar-la. «Che, això què és?» «Hip, hip, hip!» «Escolta, ix d'ahí! Qui eres i per què fas tant de soroll?» «Soc una dragona. Tinc singlot i no puc parar de fer soroll i traure foc. Em pots ajudar?» «Clar, dragona. M'han dit que el singlot es lleva amb un gran ensurt. Ara m'amague per ací i quan menys t'ho esperes...» La granota li va fer un gran ensurt a la dragona, però... Hip, hip, hip. Vaja, no ha funcionat. Continue amb singlot. També he sentit dir que si menges una llima se'n va el singlot. Una llima? Vinga, que no siga per no intentar-ho. La dragona es va menjar tota la llima, però sols va aconseguir que li caigueren 2 llàgrimes ben grans. Quina pena més gran que tenia. «Provarem un altre remei que em va dir fa temps a un simposi de marietes. Has de beure 7 tràngols d'aigua sense respirar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. La dragona li va posar de nou totes les ganes i quasi s'ofega. Però res, no hi havia forma. «Che, no patisques, boniqueta. Anirem a veure al meu amic l'unicorn. És l'ésser més llest d'aquest bosc i segur que ens pot donar la solució». «Gràcies». «Ho aconseguirem». Arribaren al centre del bosc, on vivia l'unicorn, i li explicaren el problema que tenia la dragona. L'unicorn es va posar mans en l'obra i, sense dir res, va posar la dragona del revés. Quin ensurt es va emportar la pobra! «Però escolta, què fas? M'has posat cap per avall. Això em falta a mi ara». «Nyas, ja ho tens. Singlot desaparegut. Fer el carretó no falla mai». «És veritat. Gràcies als 3 per ajudar-me. Sou mel de romer». «I ara, dragona, què faràs?» «Doncs m'agradaria tornar a la cova on visc, però després de cremar mig poble em sembla que no em deixaran tornar». «Com que no? Has provat a solucionar-ho?» «Parlant se pot solucionar tots els problemes. Els pots escriure una carta explicant tot el que ha passat». A la dragona li va semblar una bona idea. Es va acomiadar dels seus nous amics i amigues i va tornar a la seva cova. Allí els va escriure una carta als habitants del poble per explicar el malentès. «Estimats veïns i veïnes, volia demanar-vos perdó per l'incident dels incendis de l'altre dia. Tot té una explicació. Eixe dia era el meu aniversari i us havia convidat a tots i totes al berenar, però no va aparèixer ningú. Ja sé que els dracs solen ser malvats i mengen persones,
però no és el meu cas. Sóc una dragona molt educada, amable i vegetariana. Estava tan trista perquè no vau vindre que em vaig posar a plorar sense parar i, clar, em va agafar cinglot. I cada vegada que això passava treia foc per la boca. No volia incendiar el poble. Sols vaig baixar a demanar-vos ajuda per fer desaparèixer el cinglot i tot es va complicar molt. Al bosc vaig trobar uns animals que em van ajudar amb el cinglot. I ara que estic recuperada, m'agradaria ajudar-vos a vosaltres amb la reconstrucció del poble. Serà possible? M'agradaria molt que fórem amics i amigues. Atentament, Dragona. El rei, en rebre la carta, es va adonar del gran error que havien comès totes i tots amb la dragona i va començar a cavilar una idea per solucionar el problema. Pobra dragona, ho hem fet malament. La dragona estava endreçant-ho tot quan va sentir un gran aldarull que venia de fora. Com a bona dotoreta, va obrir la porta per veure què passava i es va emportar una gran sorpresa. Tota la gent del poble havia preparat una gran festa d'aniversari per a ella. Volien demanar-li disculpes per haver-la jutjat sense conèixer-la i no haver-la ajudat. A partir d'ara escoltarien molt més per poder solucionar problemes i així tindre l'oportunitat de conèixer gent meravellosa. Aquest conte s'ha acabat i si no és mentida, és veritat.